Hola. Treu-te les sabates. Què és això? Filosofia 6. Anglès 5. Educació física 7. I, esclar, matemàtiques 2. Què vol dir això? Vols fer el favor de seure? Jo no t'he ensenyat a ser així. Què vol dir això? Què és això? Penses fer-hi alguna cosa? Ja sé que a ta mare tant se li en fot tot això, però a mi no. Jo t'educo. Ja buscaré un profe rapàs o alguna cosa així. Bé, prou bé. T'has oblidat de simplificar. Sempre s'ha de simplificar. Fes els exercicis que t'he marcat pel pròxim dia. Vale. Adéu. Soc la Sílvia, et vaig trucar per unes coses. Sí, me'n recordo. Arribes 10 minuts tard. Perdó. No passa res.
Max. Sílvia, oi? Sí, ja t'ho he dit. I què hi fas aquí? Mates, no? És juny. Has d'anar a recuperacions. Sí, bueno, tinc alguns problemes amb les mates i tal. Amb les mates o en com te les ensenyen? Suposo, sí. És una de les dues. Segurament és la segona. La recuperació no és rellevant. Si jo faig la meva feina bé, aprovaràs segur. I segurament no ens haurem de tornar a veure. I què faig? Abans de res t'explicaré una història. Vale. Mira, fa molt de temps a Alexandria va néixer una noia. El seu pare, un home benestant, volia que ella fos perfecta. Encara que ell no hagués conegut mai la perfecció ni sàpigués el que era. Però ella sí que la va assolir. Va comprendre la perfecció, l'equilibri entre cos sa i ment sana. Va passar-se tota la seva vida entre les quatre parets de la biblioteca d'Alexandria, buscant el coneixement màxim, l'únic objectiu a la seva vida, i renunciant a la vida estàndard de l'època. I ho va aconseguir? Sí. Si no, ara jo no recordaria la seva història. La Dipàtia d'Alexandria, filòsofa i matemàtica. I per què t'explico tot això? Doncs perquè és el meu objectiu. El meu objectiu no és que aprovis un examen ni complaure els teus pares. Seràs Hipàtia. Si arribes d'hora, el pròxim dia. Comencem la classe? Sí. Com ha anat? Bé, el jefe segueix sent un imbècil, tracta com el cul a una noia que ha arribat nova, és que és molt joveneta, pobra. És que el tio passa de mi però em rebenta que sigui un capullo amb ella. Treu-te les sabates, que embrutes al sofà. Com està la Sílvia? El seu pare em va trucar. La teva filla les ha suspès totes. Què li ensenyeu en aquesta casa? Quan la nena és bona és tota seva. Però quan és dolenta em cau tota la merda. Quina novetat. I ella com està? Passota. S'ha buscat un profe de repàs. El seu pare ni tan sols ha pogut fer això. I a mi ni m'ho van comentar. Amb tu no vaig tenir tants problemes. El teu pare se'n va anar, però no va donar tants mals de cap. Mira, mama, jo prefereixo passar de l'imbècil del meu jefe i centrar-me en la noia aquesta que sembla que està sola. Aplica tu. Ja, millor fotre fora els imbècils i després s'arregla el que han trencat. No ho sé. Tothom en té part de culpa. Em vaig a dormir. Bona nit. Ara torno. Vale. Són les 5. Que no has dinat?
S'ha acabat el temps. Com ho tens? Però si aquest cop només m'has donat 10 minuts. És més que suficient. Vinga, va, dóna-m'ho. Menys temps, més bons resultats. Pensava que amb aquests en tindries prou, però encara ens queda mitja hora. No recullis. A mi em paguen per tota l'hora. No et paguen per temps, et paguen perquè jo provi, no? Exacte. Però en cas que assoleixis els coneixements en menys temps, la resta de l'hora és per nosaltres. Així que triga. Més exercicis o vols que parlem una estona? Vértigo, aquesta pel·li és molt antiga, oi? Sí. L'acostumava a veure amb la meva àvia. Quin toston, t'obligava a veure aquestes pel·lis? No. La meva àvia no m'obligava a res. A tu no et deu passar, però les coses es poden fer per voluntat pròpia. I la teva àvia, on és ara? Morta. Has acabat l'interrogatori? Ho sento. Ja vols marxar? No en tinc masses ganes. I això, com és? Aquí estic més còmoda. Aquest sofà és molt millor. I l'ambient? Bueno, també és molt millor. A casa està més carregat. Sí, però està més centrat en altres persones. Ni tan sols jo tinc aquestes endevinalles. Què passa? No sé, simplement em vaig adonant que moltes coses no són com pensava. Com què? Jo què sé, com que els meus pares estiguin barallant-se tot el dia. Si com a mínim em deixessin a mi al mig, a mi fora, pues, m'és igual, però tot és excusa, com lo de les mates, no ho sé. Jo tampoc. Però, mira, mai em vaig preocupar d'aquestes coses. Sabia que els altres tampoc es preocuparien de mi. No com la meva àvia. Quan ella em va deixar sol, llavors em vaig centrar en mi, que és el que fa tothom a la llarga. I em sembla que els teus pares estan fent el mateix. Però em sembla immadur que ho facin a costa que tu passis malament. I tu de mi què en penses? Moltes coses. És molt interessant. He d'anar a treure la pasta. Ens veiem el pròxim dia? Sí, sí. Max, adeu. Adéu. Perdona que t'he tardat tant. Tranquil, estava dormint. Estàs molt cansada? Jo no tant, però no he dormit massa bé. Per què? La cadena m'està llegant el turment. Te la canviaré. Però no t'escapis, N'he provat de més bons. M'ho imagino. M'he distret. Estaves amb la Sílvia, oi? Sí. I què tal? Com la veus? Va millorant, oi? Sí. Porta bé les matemàtiques. Però no ho sé. Pel que diu, no està gaire bé a casa seva. D'això tu en saps més. No ho sé, senzillament no m'agrada la idea de que una nena amb tant de potencial es vegi perduda per una situació tan dolenta. Penses fer-hi alguna cosa? Que estarà aquí millor segur. Però segurament s'ho prendrà molt malament. Evidentment, però pensa que no tots sabem el que ens convé.
Intenta ser menys brusc del que vas ser amb mi i ja veuràs com tot serà més fàcil. T'has deixat l'aigua. Hòstia, és veritat. Ara te la porto. Mama. Mama. Mama! Molt bé. Pots donar per aprovada la recuperació. Però encara pots aprendre molt més. Vale. Em puc quedar una estona? Clar. A què venen tants crits? On és la Sílvia? Tens set? Sí, si em portes un got t'ho agrairia. No tinc ni idea d'on és. Fa un parell de dies que no la veig. Deu ser casa del seu pare o casa d'alguna de les seves amigues. No, he parlat amb totes les seves amigues i fa 2 dies que no la veuen. Hola. Qui ets? Hipàtia, tu ets la Sílvia, oi? On estic? Què? Tranquil·la, és perquè no et perdis. Ho veus? Jo també en porto una. Joder, sisplau. Sisplau. No entenc on cony estic. A casa del Max. Sisplau. On cony estic? On cony estic? Joder. Joder. Què? Quan? No ho sé. Tampoc és rellevant aquí. Has estat dormint una estona des que ell t'ha baixat. Han passat unes 300 pàgines. Què cony estàs dient? No tinc rellotge. Conto el temps en pàgines i llibres. Tranquil·la, així només et faràs més mal a tu mateixa. Què cony està passant? Tranquil·la. No passa res. Que no ho veus? Aquí només hi ha llibres, coixins. Tens gana? Va, no ploris. Ja vaig estar parlant amb el Max i pel que em va dir, segur que estàs molt millor aquí. Tens set? Vols dormir?
Això és per avisar el Max. Un toc és per si vols per la nit, per si et fa mal la cadena o per recollir els plats bruts. 2 tocs per l'aigua i 3 pel menjar. Però la majoria de vegades ja baixa el sol i si vols la pots tocar per gust. Deixa'm. Ja no tens més set. No passa res, Quan vulguis, veus més. Tu, Hipàtia? Era necessari posar-li ja? Porta-li un mitjó que es farà mal. Ja, potser no. Mira com està. Ara li porto un mitjó. T'és igual el color? Ara torno. No em toquis, fill de puta. Digue-m'ho. Per què m'ho has fet, Fill de puta? Per què estic aquí? Digue-m'ho! Ei, què tal? He passat a veure si encara estaves viu, quant de temps, que no t'importa? Molt bé, molt. Hòstia, veig que tot segueix igual, Hem deixat les fotos girades, que és una miqueta American Psycho. Sí. M'agrada així. Tu també estàs igual, I si no t'agraden les fotos, no sé, no és més fàcil tirar-les. No. És més simple girar-los. Ah, clar. Sempre simplificant les coses. Com quan la teva àvia volia que et mengessis el pollastre separat de les patates. Tu sempre li deies, és més simple, iaia. Hòstia, quin tio més excèntric. Suposo. T'ho asseguro. Què és aquest soroll? Deu ser algun amic del Max. No acostuma a passar. I que vingui la seva família, encara menys. Crec que és el Pere. O es diu Pau. Bé, no ho sé, però pel que he escoltat no ha passat de l'adolescència. Bueno, aviam si tens alguna cosa interessant. Què fas? Oh! Estic aquí! Ai, Hipàtia! Res d'alcohol. Quin pal, tu. Hòstia. Quin tio més estrany. Aquí hi ha menjar per un mes, Què ha estat, això?
Què collons és aquest soroll? M'he deixat la música posada. El soterrani? Sí. He deixat el tocadiscos encès. Pensava que te l'havia llançat la teva àvia, quan es va espallar. És nou, de fa un parell de dies. Bé, doncs, jo vaig tirant. I baixa el volum d'aquesta cosa, se't queixaran els veïns. Bueno, doncs, adeu, i ves-me donant senyals de vida. Adeu. No ho entenc. Què no entens? Per què reacciona així? Si aquest cop ho he fet millor. Però reacciona com tu ho vas fer, no pitjor, fins i tot. Potser ho recordes millor del que va ser. Tot i així, un got d'aigua amb somnífers és millor que un cop al cap. Suposo. Sigui com sigui, a tots ens costa entendre que els canvis aliens a la nostra voluntat són bons. Com la mort d'algú proper. Primer ve el dolor, tot i que passa ràpid. Després l'acceptació. I finalment entenem que el canvi és el millor que ens podia passar. M'equivoco? No crec que jo canviés massa quan la meva àvia em va deixar sol. Ho vaig considerar un obstacle. Creus que si hagués estat així jo seria aquí, en aquest soterrani? Potser la teva àvia t'impedia veure totes les possibilitats. Ets com ets gràcies a ella, i eres com eres per culpa seva. La mort de la teva àvia et va fer més lliure. No trobes? No m'ho havia plantejat així. La Sílvia ho farà. Tingues paciència. Està obert. On està la Sílvia? Tu qui ets? Què hi fots aquí? Sóc la filla de la teva propera exdona. Ostres, no t'havia reconegut. Oh, quant temps ha passat. Vols prendre alguna cosa? Un got d'aigua. Seu, seu. Ara mateix. Encara me'n recordo el primer cop que et vaig veure. No aixecaves 2 pams de terra i no paraves de fer preguntes.
I tu qui ets? I on treballes? I què fas amb la mama? Ara, això sí, La que més recordo és quan em vas dir: no m'agrada que siguis el nòvio de la mama, però si ella s'ho passa bé, i tu també, jo també. Que dolça que eres. I a què has vingut? Que estrany que no ho recordis. La teva filla, la Sílvia, fa una setmana que no apareix enlloc. Ho recordes? Sí, clar que ho recordo. Jo també fa dies que no la veig. He trucat a les seves amigues, a la teva mare... Com tens la cara de mentir d'aquesta manera? No has mogut el pul per res, ni tan sols has tingut la decència de trucar a la teva dona. Ex-dona. No és rellevant. Aquí no es pot fumar, maleducada. Com tens els sants collons de dir-me això quan la teva filla fa una setmana que ha desaparegut sense cap motiu i tu no saps fer res més que escombrar la merda fora? I què collons vols que hi faci jo? Ja he avisat a la policia. Ara que ells facin la seva puta feina. I no entenc per què vens a casa meva a dir-me això quan la teva mare ni m'ha trucat i segur que ni tan sols s'ha mogut del sofà. La teva germanastra ha fugit de casa amb un atac de rebel·lia. La típica criaturada d'adolescent. No vas fer tu el mateix? La Sílvia no és així. Tot i que tindria més motius per fer-ho amb aquesta merda de pare. Vés-te'n. A casa meva ningú no em parla així. Està bo? No ho sé. Crec que ara mateix tot em sembla bo. No m'estranya, a mi em va passar el mateix. Aquells macarrons van ser els més bons de la meva vida. Almenys ja menges. El Max i jo ens estàvem començant a preocupar. Encara que no t'ho sembli, hi ha gent que es preocupa per tu. La cadena, si vols, li pots demanar al Max que te la tregui, si ja no estàs tan espantada d'ell. Jo la segueixo portant. Si no em sento perduda, com si en qualsevol moment pogués caure al buit. Per què creus que ets aquí? Per culpa d'un boig i la seva esclava? De veritat creus que és per això? Em veus com la seva esclava? La seva presonera. O potser la seva protegida? I de què t'ha de protegir? No ho sé, no me'n recordo, per sort. Però que abans eren perills per mi, ja no em poden fer res aquí. Em sembla una solució de covard. Potser sí, Pàtia, però potser més val ser covard que no pas ser valent. Per exemple, un oficial envia els seus soldats a combatre un turó. Marxen en un atac frontal, de dia, la manera més honorable. L'oficial i la meitat dels soldats moren. El dia següent, el nou oficial que va combatre el turó decideix marxar de nit, passant per un pas amagat i atacant per l'esquena. És una opció més intel·ligent, però no més sàvia. La meitat del batalló, que ja era poc nombrós, mor. Els supervivents, exhausts, es passen un dia dormint per recuperar forces i fluïdesa. L'endemà decideixen traslladar-se en un turó proper, tancar-se dins d'un edifici abandonat i evitar la batalla. La guerra continua. El general de l'exèrcit dona el batalló per perdut i envia altres homes a morir. Els homes del primer batalló moribund es van protegir en la covardia, però sobreviuen al conflicte. Estàs dient que hem de deixar que els altres morin, no? No pas. El batalló moribund no va actuar així per egoisme. Va actuar així per supervivència. Els actes de cadascú són responsabilitat seva i tothom actua per interès propi. La compassió és un concepte molt cristià. Potser la gent té por de ser covard. És més fàcil fer-se el valent, al contrari del que diu la majoria. I tot això, a què ve? Nosaltres som els soldats supervivents, Hipàtia.
És aquí lo de les classes de repàs? Sí. Guai, em dic Ares. Tu? Max. Gràcies. Bueno, jo no he vingut a provar recos ni res d'això, però és que les mates de l'Insti ja estan una mica velles i necessito refrescar la memòria. I per què les necessites refrescar? Per portar millor la caixa del bar on treballo, perquè si no el meu jefe fotrà fora una companya. A mi m'és igual el jefe i la teva companya. Si vols fer classes aquí, oblida't de tot això. Centra't en aprendre-ho de veritat i tota la resta vindrà sol. Ok. Pots fumar? No. Sé que ha sonat dur això que t'he dit abans, però m'agrada deixar les coses clares abans de començar. Normalment explico una història, però suposo que tu ja ets prou grandeta, no?, per historietes. Per això he anat directament al gra. No crec que mai se sigui prou gran. Endavant. Bé. Fa molt temps a Alexandria va néixer una noia. El seu pare, un home benestant, volia que ella arribés a la perfecció, encara que ell no l'hagués assolit mai. Ni sabia el que era. Però ella sí que la va assolir. Va conèixer la perfecció. La va comprendre. L'equilibri entre cos sa i ment sana. Va passar la resta de la seva vida entre les 4 parets de la biblioteca d'Alexandria, buscant el coneixement màxim, l'únic objectiu a la seva vida, i renunciant a la vida estàndard de l'època. Això és la història d'Hipàtia, oi? Sí. Una mica romantitzada, no creus? I al final? No van ser uns fanàtics cristians que crec que la van agafar quan tornava cap a casa, la van portar a una església, la van despullar, la van esquarterar i van cremar les seves restes. Va valer-li la pena? Seguim parlant d'ella després de tants anys. Com a màrtir. Gran part del seu coneixement es va perdre. Touché. Es podria dir així. No estàs acostumat a que et repliquin, oi? No massa. Passa poca gent per aquí. Ja, i suposo que els preadolescents són més dòcils. Bé, comencem? Tens més alumnes? Un parell. I tenen nom? Arnau. I? I Sílvia. Però crec que va deixar les classes. Suposo que va aprovar les recuperacions que tenia. Que estrany. Fa unes setmanes que la busco. La busques? Sí, suposo que és el que fas quan la teva germana desapareix. I has vingut aquí a buscar-la. Doncs mira, la veritat no tenia gaires esperances, però quan he vist la pinta de raret que fas, la decoració i el discurs de psicòpata, et fa gràcia. Sí, però no pel que tu et penses. Em sembla hilarant que em vegis com un boig o el dolent d'una pel·lícula. Però la Sílvia no estaria d'acord amb tu, eh? De fet, jo seria l'últim al que ella assenyalaria com un psicòpata. Segur que et vas aprofitar d'ella i ella es va creure tota aquesta puta història! La vaig ajudar com vaig poder. Però la Sílvia que tu coneixes se n'ha anat. La pots buscar per aquí, però només trobaràs rastres del passat. El que va deixar-se no tornarà, Ares. On està? Ja t'he dit que no ho sé. I ara te n'hauries d'anar o trucaré a la policia. Vull veure la meva germana ja!
fill de puta! Acompanya-la. Hipàtia, la Maria Galanco parla amb tu. Digues. Sílvia! Ho sento, no conec cap Sílvia. Sílvia? Sílvia! Qui és? Què li passa? Sílvia! No dic Sílvia, em dic Hipàtia. T'ho he dit. La Sílvia no hi és. D'aquesta no te n'en sortiràs. És veritat el que diu. Què farà? Suposo que trucarà a la policia. Veus el que et vaig dir? Els de fora només saben fer mal. Què llegeixes? Walden, però és una mica complicat. Dona. Tu, Hipàtia, vols escoltar-ho? Ja l'he llegit, però endavant. Cuando escribí las páginas siguientes, o más bien la mayoría de ellas, vivía solo, en los bosques, a una milla de cualquier vecino, en una casa que había construido yo mismo, a orillas de la laguna de Walden, en Concord, Massachusetts. Y me ganaba la vida solo con el trabajo de mis manos. Viví allí 2 años y 2 meses.